Molt bona tarda a tothom. Sigueu molt benvinguts un any més a les taules rodones del Pride Barcelona. Cada any el Pride es dedica a una temàtica diferent. Aquest any, el Pride 2021, posem el focus de la reivindicació i el debat al VIH, que en un moment que està en especial actualitat per l'avanç que està tenint aquesta vacuna d'aquesta infecció. Ara en parlarem amb més detall perquè comencem, de fet, aquesta primera taula rodona parlant del VIH i ho farem amb el Quim Roqueta de Gais Positius. Què tal? Benvingut. Hola, molt bona tarda. També amb el Sebastián Meyer d'Stop Sida. Hola, bona tarda. Bienvenido. I també amb el doctor Pep Coll de Checkpoint Barcelona. Encantat de que estigueu tots tres amb nosaltres avui. Parlarem de tot el tema del VIH, d'aquesta vacuna que ja està en tercera fase, però també el més important que volem deixar clar en aquest Pride 2021 de Barcelona és el I igual a I, que vol dir que una persona que té el VIH, una càrrega viral indetectable, és intransmissible, no? Una miqueta com ho voleu encarar, això és el més important que s'ha de dir, no? Perquè socialment és com si no estigués infectat. Bé, el que sí que volíem reivindicar doncs, era aquest tema perquè doncs, arran d'un estudi, de l'estudi a més, doncs, es va veure que hi havia un més d'un 60% que desconeixia aquesta dada, no? I considerant que era important, no? No és només que vulguem parlar d'aquest tema, volem parlar de moltíssims més temes. I bé, era un tema que és evidència científica, que és important, però també hi ha altres temes socials doncs, que també ens agradaria reivindicar i que esperem parlar doncs, avui. Perquè, clar, una persona que té VIH, a què s'exposa a la societat? Què diríeu que quins problemes s'exposa? S'exposa a molts problemes, evidentment, socialment. Bueno, socialment, les persones que tenen VIH padecen molta discriminació. Eso yo creo que es lo primero que hay que decir, es la dificultad que hay de vivir con el VIH. Y eso no es nuevo. Y desgraciadamente las mejoras en el plan de psicosocial y de derechos no está mejorando tanto como los temas biomédicos, los tratamientos, la prevención basadas en estrategias biomédicas, que ha hecho muchos avances, pero lo que bloquea un poco, de mi punto de vista, la situación actual es que no damos bastante importancia a otros factores que son sociales y que son del ámbito de los derechos de las personas. Clar, doctor Pep Coll, també amb tu parlarem sobre el tema de la vacuna, com hem dit, tercera fase, una vacuna que en els darrers 40 anys era una de les més buscades, no? Sí, perquè no podem oblidar que el VIH té una... s'ha anat duit per davant a moltes persones joves, i que ha estat un virus que es va identificar molt ràpidament, varen començar a trobar fàrmacs, medicaments per lluitar contra el virus d'una forma també, jo crec que també bastant ràpida, o relativament ràpida, però en canvi la vacuna s'està resistint, no? I s'estava resistint, però jo crec que ara tenim bones perspectives. Ara, en els propers minuts d'aquest debat, parlem més en profunditat d'aquesta vacuna, però, doctor Pep Coll, que tu vens de Checkpoint Barcelona, sou una de les entitats pioneres que va implementar la PrEP a Barcelona, no? Això és un dels mètodes de prevenció del VIH. Sí, sí, efectivament. La vacuna seria possiblement la millor eina preventiva, però com que ja he dit abans, no la tenim encara, i tenim aquesta eina preventiva, que és la PrEP, que ha demostrat una eficàcia i una efectivitat altíssima, propera al 100%. I, mentrestant, el que nosaltres intentem és donar o facilitar l'accés a que les persones que estan en risc d'infecció, que tenen més risc d'infectar-se, que puguin tenir accés a aquesta eina preventiva. I varen començar quan encara no estava aprovada el sistema de salut espanyol. Es va aprovar a finals del 2019. Nosaltres vam començar el 2017 facilitant la PrEP mitjançant diversos estudis o diverses formes per intentar que la gent pogués evitar, pogués protegir-se enfront del VIH, no? amb la PrEP. Doncs, si us sembla, comencem parlant d'aquesta prevenció, d'aquestes eines preventives. Totes tres associacions, totes tres entitats que avui ens acompanyeu, feu proves de prevenció, si no m'equivoco, de detecció del VIH, no? En què consisteix? I sobretot m'han dit que hi ha una gran llista d'espera per aquestes proves? Bé, la llista d'espera potser no seria tant per les proves, sinó segurament és per la PrEP, no? Per l'accés a la PrEP, d'alguna manera, doncs, sí que hi ha
doncs, llista d'espera, no? Les proves, de fet, des de l'any 2008, 2007, 2008, es van començar, doncs, a posar, sobretot pel que té a veure les entitats, no? Perquè sí, doncs, que era molt important, doncs, que la gent, que tothom, no?, i especialment el col·lectiu d'homes gais i bisexuals i altres homes que tenen sexe amb homes, doncs, tinguessin un accés fàcil i ràpid i, a més, sense ser jutjats i amb tota la confidencialitat, doncs, d'alguna manera, i, doncs, poguessin accedir, doncs, a aquest tipus de proves, no? Per què? Doncs perquè com més aviat sabessin el seu estat serològic, més aviat es posarien en tractament i més aviat, com dèiem, a l'I més a l'I igual a I, no?, estarien indetectables, no? Per tant, això era molt important, no? Era un dels temes, no? També, doncs, a la llarga hem fet no només proves de VIH, sinó altre tipus d'infeccions de transmissió sexual, com pot ser sífilis o també les hepatitis C, no?, doncs, que també, doncs, es va veure que era un problema de salut pública, no? Però també, en general, que parlàvem de temes socials, no? Sí que hi ha un tema que caldria dir, no?, que d'alguna manera ha sigut un gran èxit a nivell biomèdic, a nivell mèdic, no?, pel VIH, tot i que encara no tenim la vacuna, com deia el doctor Coll, però sí que és cert que a nivell social ha estat un fracàs, no?, ha estat un fracàs, i per això, doncs, també hem hagut de tirar endavant, doncs, eines com, per exemple, l'acord contra la discriminació, la prevenció del VIH i l'estigma relacionat, no? I també, doncs, estem treballant per tirar endavant un pacte social contra l'estigma i la discriminació. Per tant, vol dir que 40 anys després de l'aparició dels primers casos, encara segueix havent-hi discriminació i encara hi han d'haver unes lleis o s'han d'articular al marge del tema biomèdic, doncs, que és bastant exitós, malgrat no tenir una vacuna, però a nivell social encara tenim moltes coses pendents. Sebastián, sí, digues. Sí, quería añadir, porque con lo que acaba de decir, creo que es importante decir que la prueba está bien implementada aquí en Barcelona. Si salimos de la ciudad y vamos hacia zonas más del territorio, como decimos, es que es muy complicado. Hemos hecho una investigación muy recientemente donde vemos que hay personas fuera de los grandes centros de las metrópolis y de las capitales que ni saben dónde hacerse la prueba. Y creo que ahí hay un trabajo por hacer. Pero es que no es solamente el tema de la prueba. Yo creo que el tema I igual a I, como hemos dicho, indetectable, intransmisible, es el tema principal de la campaña de este año del Pride. También hace 12 años que se sabe que I igual a I, que una persona indetectable no puede transmitir el virus. Se hizo en el 2009 el descubrimiento, pero hasta implementar la cosa, que se sepa, que se difunda este tipo de cosas, tarda mucho. Y la PrEP, antes lo estaba diciendo también sobre el tema de la implementación, es muy complicado. No sabemos, es que tardan, está demostrado, todo está demostrado. El I igual a I está demostrado, la PrEP está demostrada. El hecho de poder recurrir a la prueba, todo esto está demostrado desde muchísimo tiempo. Sin embargo, seguimos esperando a que se implementen realmente todas esas medidas. Ahora la pregunta, un día como el día del Pride, es siempre decir, ¿habrá algo que ver con la LGTB-fobia? O sigui, que creieu que hi ha darrere LGTB-fobia a l'hora de difondre aquests mètodes preventius i les proves? Segurament que no és una prioritat per determinats gestors i planificadors. Bueno, en aquest cas, el que ha passat és que organitzacions comunitàries, no?, com en aquest cas com BSN Checkpoint, doncs, han hagut de prendre la iniciativa i han dit, bueno, doncs, no tenim la PrEP a través del Sistema Nacional de Salut, però anem a veure com podem facilitar-ho. No? Una vegada més, és un exemple més, no?, de que les organitzacions comunitàries prenen la iniciativa i passen per davant realment a l'administració, que en aquest cas és qui seria responsable, no?, l'administració sanitària, no?, d'implementar la PrEP, no? El que també us volia preguntar d'aquestes proves, i ara passarem també a la PEP, que és una de les altres eines de prevenció, en quin període s'ha de fer una persona o es pot fer una persona a aquestes proves? En quin període de temps? Per la PrEP, vols dir? Sí, o proves de prevenció del VIH o de detecció. Sí, nosaltres recomanem cada 3 mesos una persona que tingui una vida sexual activa a Barcelona o no, a Catalunya, que és el nostre àmbit d'actuació, no? Recomanem cada 3 mesos. I perquè, per el que comentava en Quim abans, no?, que és molt important poder diagnosticar precoçment una infecció perquè tindrà un millor pronòstic per la persona
i perquè també evitarà que aquesta persona pugui seguir transmitint. No? Com a incís, l'esperança de vida d'una persona amb VIH ben controlat i que s'ha diagnosticat precoçment actualment és pràcticament igual que la d'una persona sense VIH, que de la població general. Però això és gràcies a que podem fer aquests diagnòstics precoces. No? Podem evitar que aquesta infecció se vagi, vagi evolucionant i vagin apareguent complicacions. No? I, mira, avui llegia un estudi que acaben de publicar a Anglaterra, no? Que en 5 anys s'han vist que els nous casos de VIH han baixat un 69%. I atribueixen, perquè la PrEP fa 5 anys encara no estava tan extensa a Anglaterra, atribueixen sobretot en el diagnòstic precoç, a poder diagnosticar aquestes infeccions d'una manera precoç. És a dir que, tot i que no és una... no té un impacte, diguem, tan obvi, tan directe com la PrEP, perquè és importantíssim a l'hora de prevenir també el VIH i acabar amb el VIH. És una de les opcions que tenim també per optar, no? És un dels pilars, sí. Parlàvem de la PrEP, però ara anem a parlar sobre aquest PEP, no? Que seria també una eina, una medicació, que es prendria per una setmana, si no m'equivoco. O... No, 28 dies. 28 dies, d'acord. Sí, sí. I és també més dedicada a la gent que no té VIH, però sí que ha pogut tenir un contacte estret amb persones infectades o possiblement infectades. Sí, normalment això sobretot va començar diguéssim, dintre dels hospitals. No? Al principi, doncs, quan hi havia metges i infermeres que tenien algun accident, doncs, es va veure doncs, que si algú havia tingut, per exemple, una punxada amb un material infectat, doncs, prenent els antirretrovirals, que són els medicaments doncs, que prenem les persones amb VIH, doncs, d'alguna manera es veia doncs, que durant 28 dies, si s'actuava abans de les 72 hores, doncs es podia prevenir doncs, que el virus entrés i es desenvolupés o entrés en sang. No? Bueno, i això doncs, va passar després doncs, a l'hora de que quan una persona ha tingut, per exemple, se li pot trencar un preservatiu o pot tenir bueno, qualsevol accident, d'alguna manera, doncs, que abans de les 72 hores pugui accedir a aquest tractament i durant 28 dies fer el tractament. I normalment, doncs, bueno, el doctor ens ho podrà explicar amb més dades científiques, però és molt efectiu. No? I per tant, és una eina que també a vegades és molt desconeguda i que bé, d'alguna manera, ara potser no està o no hi ha tanta pràctica en el sentit que la majoria de les persones, doncs moltes persones que tenen el VIH estan indetectables i per tant la capacitat de transmissió doncs, és nul·la. No? Sebastián, suposo que aquesta desconeixença de la PEP que deia ara el Quim va una mica lligada també amb la LGTBI-fòbia que parlaves abans, no? Amb tot el tema de la difusió, també inclouries la PEP aquí. Sí. Todos los temas de información están lastrados por la cuestión de la LGTBI-fobia. Está claro que en el ámbito social todo el tiempo estamos luchando contra este tipo de lacras que realmente retrasan la información, sesgan la información y hacen que las personas no se acerquen a nuestras entidades. Y yo quiero aquí insistir, ya que estamos dando una información para el público, que se acerquen a nuestras entidades. Es importante que vayan a las entidades que se ocupan del tema de VIH o de enfermedades de transmisión sexual para informarse, porque luego es muy complicado para las personas, la PEP, la PREP, la Y igual a I, la este o la otra. Pues es tan fácil de llamar, de acercarse a cualquiera de nuestras entidades para informarse y preguntar qué puedo hacer, mi situación está lo cual. Porque en eso insistimos mucho en esta OPSIDA, de que cada uno decida con sus circunstancias de su vida y su vida sexual tal como la lleva, qué es lo más adaptado para él de todas esas prevenciones. Pues eso, la persona que va a buscar la información sabrá hacer lo mejor posible para sí misma a partir de todo lo que existe y escoger una estrategia que le convenga y que asuma, porque al fin y al cabo es eso lo que esperamos todos, es que cada uno encuentre la estrategia que mejor le conviene a uno mismo y la aplique. Y eso es, sería realmente un objetivo fantástico. Si me permites un inciso sobre el tema igual ahí, para volver al tema del día, y decir que ahí también habrá algunas personas, muy pocas, que no pueden
término poder es también falso en el lenguaje, no se engaña, que no terminan siendo indetectables con su tratamiento. Y creo que es importante precisar aquí que recurran también a nuestras entidades para tener un apoyo social, psicosocial, y poder ir adelante con la situación suya. Clar, aquestes associacions suposo que el que feu és emparar-los, no?, una mica i recolzar-los dins d'aquest procés que positiu no és. No, i no només això, sinó també doncs, que la gent aprengui d'alguna manera, aprengui estratègies de com gestionar el plaer, com gestionar els riscos també, fins a on està, o fins on vol arriscar, o d'alguna manera coneixi totes les estratègies preventives que hi ha a l'abast. No? El que està clar és que 40 anys després de l'aparició dels primers casos, encara el VIH i les ITS, i també les hepatitis víriques, encara són un problema de salut pública. I per tant vol dir que durant aquests 40 anys no s'han fet bé les coses. No? I que sobretot la societat civil, no?, i d'alguna manera les entitats que estem a peu de carrer i que arribem allà on no arriben les administracions, no? Doncs per tant, encara ens queda moltíssim, no? I arribar doncs, a gent doncs, que no sempre doncs, pot tenir aquesta informació doncs, és molt important, com el que estem fent avui aquí en dia. No? Exacte. Repassem, si us sembla, per la gent que ens està veient, les vostres associacions, pel que dèieu, perquè puguin recorrir a tots vosaltres, en aquest cas Gais Positius, Stop Sida i Checkpoint. Ens anem, si us sembla, ja encara una miqueta amb el tema de la vacuna, que seria una mica la llum al final del túnel, no? Que ara estem vivint també el tema del coronavirus i les vacunes estan molt de moda. Doncs el VIH també té la seva vacuna en tercera fase. Doctor Pep Coll, en tercera fase, què significa això? Quan s'ha de demostrar que un medicament o una vacuna funciona, s'ha d'experimentar abans. Primer amb un model d'animals, s'experimenta amb animals, i després ja amb humans. Hi ha fases 3, bàsicament 3. En quarta fase parlem de 3 fases. La primera i la segona és per veure si aquesta vacuna, en aquest cas, és segura, no té efectes secundaris importants. Si, a més, ja es demostra que va generant anticossos o que va desenvolupant una resposta immunitària, i ja una fase 3 es fa amb molta més gent. Per exemple, en aquest estudi de vacunes són unes 4.000 persones en tot el món, un estudi internacional, i aquí ja es tracta de demostrar l'eficàcia. És a dir, realment funciona aquesta vacuna per prevenir la infecció pel VIH, i això requereix també un temps, clar, un seguiment, un temps, perquè s'ha de veure si aquestes persones que han rebut la vacuna doncs, realment estan protegides enfront del VIH. És a dir, la vacuna ja podríem dir que és segura, perquè aquestes 3 fases ho ha assegurat, que és segura. Ara el que fa falta és si és eficaç, no? Com exacte. Deies, amb aquestes 4.000 persones arreu del món, i també hem de dir que d'aquestes 4.000 persones, 280 són d'aquí d'Espanya, eh? Sí, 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 sí. Hi ha una participació important en el nostre país, i gràcies a aquest estudi es podrà tenir possiblement en algun moment una vacuna, en aquest estudi, esperem que en aquest estudi, però si no, en un altre estudi podrà fer-se possible que hi hagi una vacuna pel VIH. Jo estic convençut que la tindrem. Deia al principi que és un virus que es resisteix molt, és un virus complicat, difícil, però estem avançant molt. I, bueno, veurem resultats. Ja he dit, jo som optimista, tinc gran fe. Tot i que tenim doncs, aquesta vacuna, com dèiem, al final del túnel, i la tenim ja més a prop que fa 40 anys, evidentment, hem de deixar clar també els mètodes de prevenció, com hem dit, també el tema del condó, que seria doncs, les principals mètodes de barrera, no?, que es diuen. Clar, però és que abans parlàvem també de LGTBI-fòbia, no? I quan parlem a vegades també d'alguna manera, aquesta manca d'informació, també a les escoles, la falta d'educació sexual encara de la gent jove, no? Moltes vegades les famílies al·leguen a l'escola i les escoles al·leguen a les famílies i, per tant, doncs, la canalla segueix sense tenir una informació sexual encara avui en dia, no? És com que s'evita una mica, no? Sí, no només s'evita, sinó que, a més, és molt perjudicial i fa doncs, que, d'alguna manera, la gent jove o molta gent s'acabi infectant del VIH o d'altres infeccions de transmissió sexual. Per tant, vol dir que, mentre no tinguem una vacuna, hem de seguir donant informació. Vull dir, perquè si no, el que farem és aquesta mena de LGTBI-fòbia també institucional i, per tant, la responsabilitat serà, d'alguna manera, de les administracions. Nosaltres, com a societat civil, fem el que podem, però pensem que és obligatori i necessari que les administracions hi dediqui i esmerci pressupost i esmerci esforços en seguir una educació sexual i, a més, parlar del VIH i parlar de les infeccions de transmissió sexual, així com de les diferents diversitats doncs que avui en dia ens toca viure. No? Però com és possible que després de 40 anys, Sebastián,
després de 40 anys, les ITS en general, però també el VIH en especial, del que estem parlant avui, encara sigui com un tema tabú a la societat i més a més, amb el tema de la prevenció. És a dir, suposo que és el que parlaves abans, no? d'aquesta LGTBI-fòbia, però com pot ser que entre també dins del col·lectiu, dins de la gent que estem dins del col·lectiu, hi ha aquesta, possiblement aquesta LGTBI-fòbia? Com és possible? És a dir, què podem fer? Sí, sí, és que és possible. Lo más importante, creo que mis dos compañeros lo decían, es que se necesita mucha información, mucha... La educación es un término ambiguo, ¿eh? Hay que tener cuidado con el término educación, porque no se trata de educar, de decir a las personas lo que tienen que hacer, tienen que aprender cómo cuidarse. Eso es lo que esperamos siempre. La responsabilidad, ¿no? Sí. Más o menos. Más o menos. Pero va por ahí que una vez que se transmite la información, que se transmite una información realmente correcta, científica, y que sirva a la persona. Porque si las personas están precisamente con el tema de la homofobia, lo decíamos antes, con dificultades de explicar lo que viven y lo que les está pasando, hace mucho más difícil que las personas accedan a una información correcta de lo que necesitan realmente. Entonces, lo primero era eso, de hacer una educación sexual que sea realmente diversa, que se dirijan a todos los tipos de sexualidad y que todas las personas puedan encontrar una solución para ellas mismas dentro del abanico de propuestas que se pueden encontrar. Crec que també cal deixar molt clar que en les vostres associacions, que us encarrego també de Barcelona, però si sóc una persona interessada en rebre informació que no sóc de Barcelona ciutat, també puc assistir a les vostres associacions, també, no? Sí, a més, nosaltres també podem derivar doncs, altres entitats que hi ha, de fet, en el territori hi ha moltes entitats, doncs, tant a Girona, a Tarragona, a Lleida, doncs, que estan fent molt bona feina, no? I potser, doncs, a vegades, doncs, fan una feina doncs molt gran, no? Perquè no és el mateix estar en una gran ciutat doncs que estar doncs al territori que doncs, costa molt més a vegades arribar. No? Però amb el que estàvem dient de donar aquests missatges, és molt important també que aquests missatges siguin continuats en el temps, perquè a vegades clar, les noves generacions es van incorporant contínuament i, per tant, a vegades s'ha doncs, fet una campanya a nivell institucional i es pensa que amb aquesta campanya no, tothom se'n recordarà no, d'aquella del Ponte lo Poncelo i allà es va quedar i d'alguna manera doncs, han anat incorporant noves generacions i nous llenguatges i noves maneres i també com s'adrecen els missatges. No? Per tant, hi ha d'haver una constant evolució i, sobretot, doncs, aprofitar no, les noves eines que tenim, xarxes socials, que és allà on està la gent jove i poder arribar doncs, amb missatges doncs, que realment tinguin una evidència científica però que també evitin doncs, tot el que té a veure amb l'estigma i la discriminació. Doctor Pep Coll, també suposo que comparteixes una mica el tema de que les institucions han de tenir un paper molt important en aquesta difusió, no? I més ara, com el que deies, no? Amb el tema de les xarxes socials i acostar-se també al públic més jove, a les noves generacions en si. Fa falta més treball, suposo, no? Com el que deien els teus companys. Sí, sí, és totalment d'acord amb el que estem dient. A mi, tornant a l'indetectable igual intransmissible, que encara em trobo amb la consulta, no? amb parelles de vegades que venen amb la persona amb VIH perquè realment les expliqui això. No? I ja, com deia Sebastià, ja fa anys que ho sabem, no? I encara hi ha un desconeixement. No? La informació és la primera passa per anar avançant, no? Això està clar. No? Però bé, no basta amb informació, no? Després s'ha d'implementar, s'han d'implementar totes aquestes estratègies preventives que tenim a l'abast, ja en tenim de molt potents, insisteixo. Se trata d'implementar-lo, no? Cada dia que passa sense que ha estat passant sense implementar la PrEP, són infeccions, hi ha hagut infeccions per VIH que s'haurien pogut evitar. I això és molt... bueno, per una persona, per un professional de la salut, realment fa mal, no? Perquè dius, jo això ho podria evitar. Perquè es veu que és efectiva, però si, si no s'implementa de manera correcta, doncs clar, no té l'eficàcia que hauria de tenir. Exactament. Doncs, sí, i tant. Podria añadir... Adelante, adelante. Complementaria ahí. El tema es que también se piensa y se difunde que el VIH se ha vuelto una enfermedad crónica. Y yo aprovecho que estoy aquí para decir
Es cierto que en algunos aspectos se podría decir que tiene una forma de presentarse medicalmente como una cosa crónica. Pero las personas, lo que viven en su vida de personas con VIH, no es exactamente lo del diabetes o de otra enfermedad crónica. Entonces, quiero insistir aquí que el VIH no es una enfermedad crónica en el sentido tradicional. Hay todo un abanico de estigmas y de discriminaciones que acompañan el VIH que no podemos obviar y que hay que recordar, y por eso es tan importante que las personas cuiden de su salud y que se explique exactamente cómo están las cosas y que las personas recurran a la información para saber cómo decidir cómo van a cuidar de su salud para no infectarse. Doncs no sé si voleu fer alguna coseta més... Només per acabar, sí que volia afegir que durant aquests 40 anys sí que d'alguna manera hem aconseguit lluites també, no? O sigui, fins fa uns anys les persones amb VIH no podíem accedir a determinats llocs de treball, això segurament hi ha molta gent jove que no ho sap, i hem impulsat canvis legislatius i per tant la lluita, i ja que estem ara en el Pride, doncs també la lluita i la lluita comunitària, la lluita del col·lectiu és molt important també, i la lluita de les persones amb VIH, perquè així s'aconsegueixen fent canvis, no? I moltes discriminacions les hem treballat les persones que vivim amb VIH, això és important també recordar-ho, no? Doncs res, moltíssimes gràcies a tots tres, doctor Pep Coll, Sebastián Meyer d'Estopsida i també amb el Quim Roqueta de Gais Positius. Gràcies a tots tres per estar avui amb nosaltres i també gràcies a la gent que està a casa per seguir-nos en aquest primer programa. Ens veiem en el proper programa aquí al Pride Barcelona 2021.